Gràcies, senyor president. A veure, senyora Niubó, l'Albert Rivera el que va fer va ser compartir una notícia on s'explicava que hi havia uns professors que tenien uns problemes judicials. Jo li vaig fer retuit i soc professora, no em vaig sentir assenyalada. On està el problema? Què volen? Prohibir les notícies que no els agraden? Volen prohibir que algú pugui compartir a Twitter una notícia que no els agrada? O jo també assenyalo professors perquè li vaig fer retuit? Després el senyor Soler parlava de la veritat com una de les bases per la política. Com era? Independència en 18 mesos? Com era que el senyor Rufián estava al Congrés 18 mesos i ni un dia més? Perquè això és la veritat, no? Després, els únics que silencien, perquè jo he dit, la veritat és que són impagables, perquè sempre fan el que dic que faran, no em fallen mai, això els he de reconèixer. He dit, ara diran que el que volem és acabar amb el debat. No, miri, sap qui silencia? Silencien els ajuntaments d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya quan ens prohibeixen fer actes als seus municipis. Sap qui silencia? Qui impedeix que un serventista de reconegut prestigi pugui donar una conferència a una universitat. Això és silenciar. I els que silencien, els que assetgen, no és qui comparteix un article a Twitter, és qui filtra les dades personals d'una persona perquè ha fet una cosa tan terrible com demanar els projectes lingüístics de centre que m'estan dient des de la primavera que estan penjats i és mentida. I el senyor Quinquillà, home, moltes gràcies per explicar-nos què significa la paraula adoctrinament. Com som de Ciutadans no ho sabíem, com som bèsties tarades en forma humana no sabem el que significa adoctrinar. Menys mal que tenim a Junts per Catalunya aquests éssers suprems, aquests éssers superiors que ens il·luminen i ara ja sabem, gràcies a vostè, el que és la paraula adoctrinar. Moltes gràcies. D'altra banda, senyor Ferrer i Guàrdia, senyor Quinquillà, vostè ha parlat de l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia, que defensava que l'única llengua possible a l'ensenyament era el castellà. Potser que hauria de trobar un altre model. Sí, ja acabo. I senyora Segovia, miri, per vostè la convivència, sap què significa? Estar callats. Ser la crossa del separatisme. Llavors no hi ha problemes de convivència. Amb nosaltres no comptis, a nosaltres no ens callaran. I home, senyora Segovia, vostè creu? Silenci. Senyora Segovia, de veritat vostè creu que li pot donar al senyor David Escapar... Un moment, senyora Sierra, un moment, sisplau. Senyor Cid, a la propera el cridaré a l'ordre. Continuï, senyora Sierra. Senyora Segovia, després dels resultats a Catalunya i després dels resultats a Andalusia, el seu partit li ha de dir a Ciutadans el que s'ha de fer per guanyar i no guanyar vots? Potser que no. Gràcies.